Més coses, un centenar de persones s'han sumat a la concentració convocada a Eivissa per la plataforma Bastallà en defensa de les pensions. El Parc de la Pau ha estat l'indret escollit per dur a terme una protesta que, han dit, no només va encaminada a protegir les pensions actuals, sinó també les de les generacions futures. Han lamentat que més de 5 milions de jubilats al país cobrin per sota dels 500 euros i han criticat el govern actual per no haver pujat ja les pensions i no haver-les blindat a la Constitució. Lo primero que tenían que haber hecho es haber quitado la ley Mordaza. Esa es la primera. La segunda que tenían que haber hecho es decir, se suben las pensiones, pero ya, ya. ¿Entendido? Y lo más importante es que la blinden en la Constitución.